Som fills d'una història, de compromís, treball i somnis. Som fruits de moltes derrotes, de moments difícils, on res era fàcil. 90 anys ens contemplen. Però també som la llavor de totes les victòries. 90 anys sense corrupció. 90 anys de compromís amb el país i amb el Penedès. I amb la justícia social. Som els de Macià i Companys. Dir-la, Garza i Tarradellas. De Carot, Puigcercós, Forcadell, Rovira i Junqueras. I d'aquells rabassaires i alcaldes que de les casernes en van fer escoles i biblioteques. Som els que vam néixer per fer la primavera republicana del 14 d'abril. I ho tornarem a fer. I ja en sabíem de definir-nos. D'esquerra. Republicans. Per Catalunya. Som fills de la gent que ho va donar tot per millorar la vida de la seva gent, de la gent del camp i de la ciutat. Dels que al front, a l'exili, a la resistència i a la clandestinitat van persistir. El feixisme no va poder amb nosaltres. No passaran. Al llarg de la història sempre hem tirat endavant. Ara també. Des de tots els pobles, viles i ciutats del Penedès. Perquè el millor encara ha d'arribar. Perquè tenim un somni. Perquè estimem el Penedès. I la seva gent? Perquè volem guanyar un futur i una vida digna. I ho farem amb els valors que ens marquen. Republicans i d'esquerres. Per construir una república de la gent i per la gent. Lliure. Independent. Una república per a tothom. Ens sentim orgullosos del camí que hem fet. I plenament convençuts amb tot el que ens queda per fer. Avui com ahir. Avui com demà. Ho farem amb tu. Guanyarem.